La qualitat i els preus es mantindran en la línia de l'any passat, entre 2,70 € i 3 € el litre, lluny dels de fa 5 o 10 anys. La producció també variarà segons les varietats i el territori. En zones com Roquetes o Alfara de Carles, les pèrdues rondaran entre el 80 i el 90%. Santa Bàrbara, Mas de Barberans o Camarles milloren les previsions perquè ha plogut més. Tot i la pluja, la situació de sequera al camp segueix preocupant els productors. Tot i que la veritat vam estar molt afectats per la sequera d'aquest estiu, al setembre va ploure, s'ha recuperat bastant l'oliva, però tenint això, pues, evidentment hi haurà una pèrdua de collita conseqüència d'aquesta sequera bastant gran que hem tingut. No? El sector està alternant la collita amb la promoció de l'or líquid a diferents fires com la de Santa Bàrbara el passat cap de setmana i Pendents al cel. Esperen pluges com les d'aquesta setmana perquè els arbres no pateixin i es mantinguin les previsions.